L'Ajuntament té compromesos 600.000 euros per equipar el teatre amb les infraestructures audiovisuals i tècniques necessàries per funcionar. 400.000 euros arribaran del govern i la resta del Consell de Menorca. Però de moment la seva instal·lació continua aturada perquè encara que fa pràcticament mig any que es van enllestir les obres de rehabilitació, el teatre està tancat. L'Ajuntament està pendent de rebre la modificació del projecte revisada i supervisada pel Ministeri de Foment. Les dues institucions no acosten postures sobre les millores que s'hi han de fer. Nosaltres el que demanem des de l'Ajuntament és que el Ministeri m'ho remeti a que projecte modificat, que l'Ajuntament no l'ha informat en cap moment ni l'ha autoritzat en cap moment i volem el certificat o la supervisió del Ministeri en aquest modificat. L'Ajuntament detecta 66 deficiències al Teatre d'Esbor, però el Ministeri de Foment només en reconeix 17, que són les que assumirà. De moment, l'únic que s'ha fet ha estat repintar l'interior del teatre. Deficiències com les parets del magatzem, que estan pendents d'acabar, o la visibilitat nul·la d'una quarantena de butaques, són qualcunes de les quals Foment no accepta retocar. L'Ajuntament convocarà el Consell Assessor de la Fundació Ciutadella Cultura per fer-ne el seguiment.